aquest nou episodi del butlletí, on fem entrevistes a persones rellevants del sector de l'economia social i solidària, avui tenim la sort de tenir entre nosaltres i poder parlar i conversar una estona amb l'Àlvaro Porró, que és el director del comissionat, el responsable del comissionat d'Economia Social i Solidària de l'Ajuntament de Barcelona, i doncs tindrem aquesta conversa. Álvaro, què tal? Bon dia. Bon dia. Com estem? Per començar, situem una miqueta qui és l'Álvaro, com ha arribat a diguéssim, el comissionat i què és el que t'ha portat a interessar-te, diguéssim, per l'economia social i solidària durant aquests anys? Vale, doncs, a veure, jo prèviament a entrar, diguem-ne, a treballar en l'administració pública, no vaig ser directament al comissionat, sinó que va ser a Barcelona Activa. M'he dedicat durant molts anys a una mena d'activisme divers relacionat amb temes de consum responsable, de sobirania alimentària, d'economia social i solidària. Per tant, porto molts anys, diria des dels 20 anys més o menys, movent-me de manera intensa i quasi professional en totes aquestes temàtiques. Sempre és d'aquest tipus de feines de caire mig activista, mig professional, no? Una mica on es barregen a vegades les diferents dimensions. Jo, a part de formació universitària, soc economista. Per tant, des del primer moment sempre m'ha interessat la dimensió econòmica de les necessitats de transformació social i per tant, l'economia social, quan la vaig descobrir, diguem-ne, va ser com una font d'algunes respostes i sobretot de pràctiques d'intentar de transformar el sistema econòmic, no? Per tant, sempre m'ha cridat l'atenció en aquest sentit i com a més a mi m'agrada molt la pràctica, o sigui, considero que la teoria és important però encara més la pràctica. Sempre m'han interessat aquelles dinàmiques, moviments, paradigmes que s'enfoquen molt a la pràctica i per això també l'economia social i solidària se'm va fer bastant atractiva des del primer moment. Economia social, que jo també soc economista, també l'Oriol, de facto, hi ha altres economistes. No la vas descobrir l'economia social a la carrera, imagino, no? Almenys jo no l'havia descobert a la carrera, va ser posterior. Totalment, sí. A la carrera no vaig sentir mai parlar d'economia social, ni tan sols he mencionat una vegada, vamos. Però, pràcticament com quasi qualsevol pensament una mica heterodoxo dintre l'economia no apareix a la carrera en quasi cap moment. És una ciència social que està molt monopolitzat per un tipus de pensament, molt més que altres ciències socials, diria. De fet, té una aspiració de ser una ciència exacta, quasi una ciència natural, que després, òbviament, en la pràctica no té cap sentit. I, per tant, com que es nodreix una mena de fascinació per tot lo matemàtic, però que amaga moltíssima ideologia al darrere en format de ceteris paribus, de variables que no apareixen mai, etc. Jo, de fet, la meva primera entrada a intentar qüestionar els paradigmes econòmics dominants, més enllà del marxisme, que diguem-ne és l'únic que quedava d'una economia diferent en la carrera i queda sempre com una mena de reducto quasi històric, com a molt tens aquest enfrontament entre lo keynesiano i lo neoliberal, per dir-ho així ràpid, però més enllà d'allí no ve res. Entonces, un dels primers interessos va ser la filosofia de l'economia, que qüestiona una mica les bases del pensament econòmic i de la ciència econòmica. Després d'aquí vaig descobrir també l'economia ecològica i l'economia social i solidària. L'economia ecològica per mi té una dimensió més teòrica i analítica i l'economia social i solidària té un espíritu transformador però molt més des de les pràctiques. I per això al final jo com que m'acabo decantant cap a lo que veig pràctic, perquè això sí que potser és un patró psicològic, però sí que m'interessa sempre el que s'intenta portar a la pràctica. Tot i que hi ha moltes més paradigmes, corrents, inclús pràctiques entre l'economia heterodoxa o diguem-ne, que intenta transformadora, que potser no s'acaba d'encabir del tot en l'economia social solidària. De fet, és alguns dels exercicis que jo he fet al llarg de la meva vida és intentar com conceptualitzar això i que, com sempre, la resposta sempre sol ser una barreja de diferents elements intentant agafar el millor de cadascuna.
Coincideixo bastant i sí que és veritat això, que jo crec que està canviant una mica el paradigma, no? També les universitats, també una mica gràcies a l'esforç de diferents entitats, diferents també administracions i mecanismes que estan començant a funcionar. Si et sembla, també centrem-nos una mica en la part pràctica, deies, una mica què és el comissionat i què ha fet durant aquests anys, també sobretot des de que n'ets el responsable, i passem una mica d'això, no? La part més pràctica. Vale, doncs, a veure, el comissionat d'Economia Social i Solidària no deixa de ser la punta, entre cometes, de l'iceberg d'una aposta en termes de política municipal que va fer l'Ajuntament de Barcelona el 2015 amb el canvi de govern. Amb l'entrada de Barcelona en Comú a govern es fa una aposta per introduir l'economia social i solidària dintre les polítiques de promoció econòmica de l'Ajuntament i desenvolupar tota una branca específica en aquest sentit. Això es materialitza en diferents aspectes, en el que és el nivell polític, amb la creació de la figura del comissionat, que inicialment va ser el Jordi Via, que havia fundador de la cooperativa d'assegurances ètiques ARS i expresident de la Federació de Cooperatives de Treball, excofundador de la xarxa Economia Solidària, etc. I que per primera vegada en l'Ajuntament de Barcelona, i diria que pràcticament de les grans ciutats de Catalunya i Espanya, la primera vegada que hi ha un càrrec polític així de govern específic per l'economia social i solidària, doncs és una forma de, primer, donar visibilitat política, donar un lideratge polític clar i després, com deies, una punta de l'iceberg, o sigui, sota d'això, perquè realment hi hagi això es tradueixi en alguna més que un símbol, diguem-ne, ha d'haver uns pressupostos, ha d'haver uns equips humans, ha d'haver unes polítiques i serveis finalistes concrets, etc. I, per tant, es comença a desplegar tot això. Això implica, per un costat, dintre del que és el principal instrument que té de promoció econòmica a l'Ajuntament de Barcelona, que és Barcelona Activa, l'Agència de Desenvolupament Local, desenvolupar tota una àrea específica que inicialment li vam dir altres economies i després va agafar el nom d'innovació socioeconòmica per intentar també ampliar una mica l'espectre de totes aquestes pràctiques que intenten transformar l'economia i que potser no s'encabeixen al 100% totes dins de l'economia social i solidària, però que principalment està dedicat a l'economia social i solidària. Per tant, generar una línia de treball, que vol dir generar un equip especialitzat, generar uns serveis específics, i el mateix dintre de l'Ajuntament. Es genera una direcció de serveis específica d'economia social i solidària amb un departament i amb uns equips humans. Tot això es comença de zero, construir de zero una nova política econòmica, i per tant és un procés que té les seves dificultats, complexitats, a més en un moment que l'administració pública estava molt constrenyida per totes les lleis Montoros, etc., en termes de creació de noves places de tècnics, diguem-ne, en termes de generar nous encàrrecs de gestió a les empreses públiques, etc. Per tant, dintre de tot aquest entorn de complexitat, l'aposta era decidida i es va anar creant aquest doble equip Ajuntament, equip Barcelona Activa, que és un aspecte que ha afegit certa complexitat, però a la vegada també dona molta més potència d'impacte, diguem-ne, i sobretot es marca un pressupost estable i recurrent de 4 milions d'euros per despesa corrent, que vol dir 4 milions d'euros cada any per gastar en serveis, projectes, etc. A banda d'una despesa d'inversió significativa per projectes relacionats amb l'economia social i solidària, com va ser inicialment, per exemple, el Bici Hub, tot el que va ser una mica el recolzament a la rehabilitació del Bici Hub, o de lo que ha significat després l'activació d'un espai per a l'Ateneu Cooperatiu Barcelona, o en aquest mandat la inversió per la renovació de la rehabilitació del bloc 4, que serà el hub de l'economia del cooperativisme i que incorporarà a l'Ateneu també. En principi, el 2023 estem ara al mig de les obres. Per tant, jo crec que l'aposta és forta i és decidida i no és només simbòlica de posar un nom i un comissionat, sinó és d'acompanyar-ho de tot un desplegament. Ara no tinc la xifra exacta, però probablement hi ha com 20-25 persones treballant només en economia solidària a l'Ajuntament de Barcelona i Barcelona Activa. Això jo podria dir que jo no ho conec a cap altra ciutat, i no dic de Catalunya o Espanya, dic del món. Suposo que potser hi ha algun exemple, però vull dir que és bastant singular.
tant des de la perspectiva política com la perspectiva pressupostària com des de la perspectiva d'equips humans. I clar, explicar tot el que s'ha fet ara des del 2015 és una mica complicat de resumir, però jo bàsicament diria que s'han desplegat tota una sèrie de serveis perquè tu, quan ara vols emprendre aquesta ciutat o vols enfortir el teu projecte empresarial o vols buscar dinàmiques de formació per buscar-te la vida després laboralment i tal, igual que t'ofereixen opcions d'emprenedoria convencional, enfortiment empresarial convencional o orientació laboral convencional, tens tot un seguit de serveis, tant en termes de formació com en termes d'acompanyament a l'emprenedoria, com en termes d'acompanyament a l'enfortiment empresarial, d'economia social i solidària, específics, especialitzats i dedicats, pensats en aquest àmbit. Això jo crec que ha significat la porta d'entrada de moltíssima gent a l'economia social i solidària. A part de tots aquests serveis finalistes, on al llarg de l'any passen diversos milers de persones, estem parlant que hi ha hagut anys en el que hem tingut entre 4.000 i 5.000 participants en aquest tipus de serveis, que s'han acompanyat 700 projectes, vull dir que estem parlant de números importants. A part, unes línies de subvenció també dobles, una vinculada més a Barcelona Activa i altra més vinculada a l'Ajuntament. Una és enfortim l'economia social i solidària i l'altra és impulsem el que fas, on específicament només per economia social i solidària el darrer any va ser 1,8 milions d'euros i que per tant això dona per entre 200 i 250 projectes que van ser finançats cada any. Aquesta xifra ha oscil·lat una mica, però bàsicament mai està per sota del milió d'euros. A banda de multitud de projectes concrets, específics, convenis amb entitats representatives o entitats que desenvolupen projectes estratègics, etcètera. Per tant, jo crec que l'aposta arriba a més en un moment interessant social a la ciutat, en un moment en el que hi ha un cert canvi entre un canvi cultural, un canvi generacional, on molta gent es qüestiona determinats aspectes de l'economia, de la seva consum, de la seva trajectòria laboral, de seus projectes d'emprenedoria i per tant jo crec que es dona aquesta bona intersecció entre un canvi social de fons que òbviament ha vingut promogut per un moviment que porta anys picant pedra amb unes polítiques públiques que faciliten aquest camí i que a més jo crec que l'Ajuntament de Barcelona fa de pioner, però a continuació venen altres administracions també una mica a reforçar aquesta aposta, no? Altres municipis, i de fet la conformació de la xarxa de municipis per l'economia social i solidària que Barcelona presideix i que de fet em toca a mi presidir com a comissionat de Barcelona, també exemplifiquen molts ajuntaments que comencen a entrar en aquesta òrbita de política pública. La Generalitat de Catalunya mateixa també acaba entrant amb un reforçament clar de lo que era la Direcció d'Economia Social, amb un pressupost significatiu que no s'havia vist mai. A la Generalitat, en tot el que són les convocatòries de projectes singulars, d'ateneus cooperatius, i que esperem que això inclús acabi reflectint també a nivell estatal. S'ha creat un Ministeri de Treball i Economia Social que hem de reconèixer que encara no hem vist tampoc mesures molt concretes, però que esperem que vagin arribant, ara que també anem sortint una mica de la pandèmia. I, per tant, es genera una confluència entre polítiques públiques, canvi social i diria, per últim, també una certa confluència dintre del propi sector, o sigui, dintre del propi àmbit, on per primera vegada les diferents branques o famílies comencen a tenir una certa articulació més unitària i que s'exemplifica en la creació de l'ESCAT, a l'Associació d'Economia Social Catalunya, que per primera vegada agrupa totes les entitats importants del tercer sector, la taula i la confederació del tercer sector, la Federació de Mutualitats, la XES, la xarxa d'Economia Solidària i les pròpies confederacions de cooperatives, i que també, per tant, aquesta confluència dintre de la mateixa economia social és com la tercera pota que jo crec que genera un moment dolç que hem d'aprofitar per escalar, extendre'ns i arribar més junt i fer que cada vegada pesi més en el PIB de les nostres ciutats i del nostre país, de manera que cada vegada hi ha més economia en transformació. I jo crec que aquest és un dels grans reptes que ara tenim davant i en aquest sentit, sense ànim d'atorgar-nos més protagonisme del necessari, però crec que l'Ajuntament de Barcelona amb la seva aposta ha sigut un dels precursors de tot aquest procés.
Una de les coses que s'ha estat mencionant, no, són aquestes ajudes o aquestes iniciatives per tal d'escalar els projectes d'economia social i solidària. Una cosa que veiem sovint i que és una de les que ens agrada treballar i veure com escalar i deixar d'estar apalancats, diguéssim, o treballar sobre un percentatge elevat de fons públics com a sector. No sé com veus aquest repte que crec que té el sector d'economia social i solidària, no? de passar d'aquest moment inicial d'escalar a passar a un més de sostenibilitat econòmica a llarg termini amb menys dependència potser de l'administració pública. Ja. A veure, és complex d'analitzar perquè en realitat crec que és força més divers del que es pot resumir en una sola valoració. O sigui, jo crec que la realitat, per exemple, del tercer sector és molt diferent a una bona part del cooperativisme i del que es pot identificar més clarament com a economia solidària. El tercer sector sí que està molt enfocat a ser proveïdor de l'administració pública per el tipus de sector en el que està diguem-ne, desenvolupar la seva activitat, que té a veure amb serveis a les persones o economia de les cures, o com ho vulguem dir. Jo crec que aquí no hi ha tant un problema d'escala en el sentit que el tercer sector sí que té actors significatius de gran escala i sí que sap relacionar-se amb l'administració pública per ser proveïdor de serveis de primer nivell. Ve a ser el Servei d'Atenció a les Persones de Barcelona, que és el segon contracte, crec, més gran de l'Ajuntament de Barcelona i on més de la meitat de los proveïdors són d'economia social i solidària. Per tant, aquí potser el repte és més com ser competitius com a proveïdors de l'administració pública amb les empreses mercantils que estan presents en aquests sectors sense perdre, diguem-ne, els valors i les pràctiques i les singularitats de l'economia social solidària. I això és una responsabilitat del tercer sector, però també és una administració pública, de com ho planteja la contractació pública, les licitacions, etc., que és un dels àmbits on també des de l'àrea d'economia social de l'Ajuntament hem intentat empentar per generar una contractació cada vegada més responsable. Jo crec que també hi ha logros importants, sobretot en l'anterior mandat, i a la vegada també molt camí per recórrer encara en aquest sentit. De fet, és un dels projectes de ciutat de l'estratègia d'economia social i solidària amb qui treballem molt de la mà del tercer sector. Per tant, el repte ja pot ser aquell o és un dels reptes principals i generar més consciència d'economia social i solidària, més identitat d'economia social i solidària dintre del tercer sector per precisament aprofitar tota aquesta escala del tercer sector per enfortir tot el mercat social i també per enfortir la dimensió social i ambiental de l'activitat d'aquests grans actors del tercer sector. Si ens anem potser al teixit cooperativista, també jo crec que hauríem de dividir, perquè no és només el cooperativisme d'ensenyament o per suposar el cooperativisme agrari, que això a Barcelona no aplica tant, que el cooperativisme de treball o inclús altres cooperativismes més petits en teoria, tot i que tenim actors de primer nivell com Abacus, el cooperativisme de consum o el nou cooperativisme de consum com podria ser Som Energia, etc. Per tant, és difícil també resumir-ho en un tal. Jo crec que el cooperativisme de treball sí que encara té el repte de l'escala, és a dir, continua havent un teixit de moltes cooperatives petites que ha crescut molt i, de fet, un dels resultats jo crec interessants d'aquestes confluències que dèiem al principi o interseccions de diferents aspectes és que a Barcelona, en els 3 primers anys, almenys des que va començar les polítiques d'economia social i solidària, la creació de cooperatives es va multiplicar per 2,5, el ritme. Es van passar de crear 30 cooperatives a l'any a crear 80-90. Després va venir la pandèmia i ara hem de veure com queda finalment aquest ritme. Però tot això en general són cooperatives petites i tot aquest teixit és un teixit que no té múscul financer, que té a vegades dinàmiques d'autoprecarització significatives. I aquí potser el repte té a veure amb disminuir l'autoprecarització, generar més múscul financer i, per tant, més resiliència i més capacitat de projecció a mig termini. I aquí potser necessitem escala. I, per tant, la sostenibilitat en molts casos pot anar
de la mà de necessitar de tenir escala, perquè és molt complicat generar una certa economia a escala en projectes molt petits, ni que sigui en termes de gestió i tal. A vegades aquest creixement o aquesta escala pot donar-se no necessàriament en el sentit de que una cooperativa de primer nivell ha de créixer per si mateixa, que a vegades sí, però a vegades pot tenir a veure amb més creació de grups cooperatius, cooperatives de segon grau, ecosistemes o hubs cooperatius en què es puguin compartir determinats serveis reproductius, tipus gestió, fiscalitat, gestió laboral, màrqueting i publicitat, la pròpia manteniment d'espais, o disponibilitat d'espais, i que tenim alguns exemples interessants, com pot ser... Una que trobo molt a faltar sempre és la de comercialització, no? La de comercialització, sí, a això em referia amb màrqueting, però sí, diguem la comercialització, que és una paraula molt més completa. Jo crec que aquí experiències com la del grup Ecos i el que significa el carrer Casp, el carrer Bailén, l'experiència com la comunal i l'impuls cooperatiu de Sants, experiencias como se pueden acabar donant també a Cooperasec, a Sant Andreu, com la xarxa de Sant Andreu, i determinades articulacions, ja siguin territorials o espacials o inclús sectorials, com podria ser les cooperatives de cultura amb Copcultura, s'està donant en el sector de l'energia, amb Batet. Vull dir, s'estan donant diferents iniciatives que jo crec que ara marquen una nova etapa bastant important de generar este creixement d'escala, però en base tant a creixement de primer nivell com a generació de més instruments de segon nivell. I aquí jo crec que per exemple, és un dels reptes del cooperativisme de treball. Per tant, jo diria que la dependència de l'administració pública, per mi, la meva percepció és que ara mateix l'administració pública, almenys les polítiques de l'Ajuntament de Barcelona, fan de palanca per després generar activitat econòmica de l'economia social solidària. Però en termes de ser proveïdora de l'administració pública, fora del tercer sector, encara no és molt significativa. O sigui, en termes de generació d'ingressos per venda de productes i serveis, crec que encara hi ha molt camí per recórrer per una bona part de l'economia social solidària, que no és el tercer sector. I, de fet, crec que una de les coses que s'hauria de fer és tenir més capacitat per presentar-se a licitacions públiques, etc. Si del que estem parlant és de les subvencions o dels serveis de promoció econòmica, jo crec que està fet de palanca per precisament que es pugui cercar aquesta sostenibilitat i aquest creixement d'escala. Si hem de parlar de les polítiques públiques d'altres administracions, aquí ja em costa més perquè les conec menys i no m'atreveixo a dir si hi ha algunes que puguin generar aquesta dinàmica. Però crec que, honestament, que ara el gran problema de les economies de societat no és tant la dependència de l'administració pública com aprofitar realment aquestes palanques per generar canvis que generen solidesa de cara al futur. I això passa per mi per escala, en aquesta dimensió, o per entrar en nous sectors, o per temes de digitalització, vull dir, passa per altres reptes. En aquesta línia, també et volia preguntar una mica què s'ha fet, com s'ha materialitzat l'aposta aquesta per aquesta compra pública responsable i quins són una mica els següents passos o reptes en aquesta línia, no? Perquè també una mica també com dèiem, les persones que veuen aquest butlletí estan posades en el sector i s'estan plantejant segurament moltes com plantejar-se licitacions o com treballar amb l'administració pública com a proveïdores de serveis. Una mica què s'ha fet i quins reptes tenim per davant? Vale, doncs aquí el primer que es va fer jo crec que és generar un tema en l'agenda política municipal que és com ho contractem i com ho comprem productes i serveis. Això hi era sobretot relacionat amb la compra pública verda, o sigui, el que tenia que veure amb dimensió ambiental, i és en el que sí que l'Ajuntament de Barcelona havia fet un cert recorregut, tot i que hi havia més paper que pràctica. És a dir, que moltes de les instruccions que inclús eren d'obligatori compliment després no es complien i no es feien realitat. Aquí, el primer que es va fer es va elaborar unes guies de contractació pública socialment responsable, que van incloure tota una sèrie de nous aspectes a introduir en la contractació pública de l'Ajuntament, dintre d'un marc legal europeu i estatal
que restringeix molt també el que pots fer. També per el camí es va haver una transposició de la directiva europea i va haver un canvi de la llei estatal que va obrir algunes possibilitats que també permeten una sèrie de canvis a nivell autonòmic, tot i que finalment la llei, la famosa llei Aragonès, va quedar bloquejada. Però jo diria que la principal aportació ha sigut generar aquesta guia de clàusules que han introduït clàusules de manera bastant sistemàtica en la contractació pública de l'Ajuntament de Barcelona, revisar també tot el que era el pes de la part econòmica, tot i que aquí he de dir que la capacitat que ha hagut ha sigut limitada, o sigui, sí que s'ha establert que com a mínim, o sigui, com a màxim, la part no econòmica ha de tenir un 35% perdó, la part econòmica no pot tenir més d'un 35% del pes, tot i que les fórmules acaben després generant inevitablement una dimensió bastant economicista a l'hora de valoració de les contractes. Aquí s'han estat intentant explorar diferents possibilitats, tot i que a nivell jurídic no s'ha pogut avançar del tot. Per tant, jo crec que s'han millorat alguns aspectes, però encara queda camí. I crec que aquí necessitarem anar més enllà de l'Ajuntament de Barcelona per a poder generar canvis significatius. També hi ha hagut unes millores importants en la forma d'executar la contractació pública reservada, que també afecta a un sector important de l'economia social, a centres especials de treball i empreses d'inserció. S'ha generat una instrucció pública específica, però també, de nou, queda molt camí també per portar-ho a la pràctica. Per tant, jo crec que el gran repte ara per mi de la contractació pública responsable, que hem de reconèixer que no ha tingut el mateix impuls en aquest mandat que va tenir l'anterior, jo crec que té a veure amb, primer, el seguiment. Hi ha una manca de seguiment, jo diria, important, en què el que diuen els plecs després assegurar-se que realment s'estan traduint en la pràctica empresarial de les proveïdores. I aquí, malauradament, passa per generar més recursos tècnics per fer seguiment dels contractes, implementació d'un aplicatiu informàtic que des de fa temps està en procés d'acabar-se per poder ser implementat i recopilar informació de manera centralitzada a l'Ajuntament sobre què està passant en tota la contractació pública responsable. I després jo crec que també un altre repte passa per identificar aquells àmbits d'activitat econòmica de l'administració, de compra i de productes i serveis, on l'economia social té més camí per recórrer més enllà dels típics com serveis a les persones, per intentar assegurar que nosaltres també de manera més quirúrgica anem a adreçar-nos a determinades àrees en concret per intentar promoure que mitjançant clàusules o mitjançant contractació reservada donguin més espai a la contractació pública de l'economia social i solidària. Aquí hem fet durant 3 anys informes sobre, segons forma jurídica, quina és la contractació de l'Ajuntament en formes jurídiques de l'economia social, que són l'associació, cooperatives, mutualitats i fundacions, que òbviament és una forma molt de grosso gordo de definir l'economia social i solidària, però és l'única que podem tenir de manera sòlida jurídicament parlant, i en la que hem vist que el pes, el número de contractes és significatiu, però està molt atomitzat molt en contractes petits, inclús contractació directa, contractació menor, molt vinculat a districtes, associacions de barri, etcètera. Entonces, crec que hi ha aquí molt camí per recórrer i que hem de ser llavors una mica més selectius de veure en quins rangs d'activitat ho podem fer. Nosaltres vam generar un directori per a totes les àrees de contractació de l'Ajuntament perquè li sigui més fàcil identificar sectors d'activitat on és més fàcil trobar oferta d'economia social i solidària perquè puguin orientar en aquests casos les licitacions més cap a l'economia social i solidària. I tenim un servei d'assessorament intern que s'ha interromput en algun moment per temes laborals, però que en principi intentem mantenir d'assessorament intern a les àrees de contractació per ajudar en aquest sentit a introduir en els plecs de manera que pugui facilitar la presència de contractació pública responsable. Però bueno, sí que és veritat que és un camí llarg i jo honestament crec que necessitem canvis de marc legals catalans i espanyols per poder anar més enllà.
Quines són aquestes aquestes àrees que potser tradicionalment no són no hi ha presència de l'economia social i solidària o d'entitats o cooperatives, empreses vinculades a l'economia social i solidària que es podrien avançar cap a aquesta, o quines t'imagines o us imagineu des del comissionat? Jo crec que tot el que té a veure amb consultoria i serveis professionals, diguem-ne, hi ha molt business to business, diguem-ne, a l'economia dintre l'economia social i solidària, que no acaba d'arribar a l'administració pública. De tot tipus de consultoria a tots els nivells. O sigui, després, hi ha àmbits com pot ser inclús el del missatgeria, neteja. En un moment donat, en un futur, vam intentar el seu moment, però ara com va entrar l'empresa pública, però energia podia haver sigut un espai, no? Ja no, perquè ara hi ha una empresa pública municipal, no? Que també crec que és un bon logro d'alguna perspectiva també per a l'economia social. Crec que, per exemple, el tema agroalimentari també podria haver recorregut en aquest sentit. Després, clar, i aquí hi ha altres àmbits, com per exemple pot ser el de la telefonia, que necessitem que els sectors que ara tenim, com som connexió, puguin créixer en capacitat i en múscul per poder presentar-se a licitacions, i també necessitem que es facin lotitzacions, o sigui, es facin lots perquè hi pugui haver volums també més assequibles per a actors d'aquest tamany. Jo crec que en tots aquests àmbits existeix camí per recórrer. I després, en l'àmbit de serveis a les persones, assegurar la presència i mantenir la presència important, inclús fer-la créixer, que és important, però que podria encara ser més gran. Per sort, i m'he oblidat també en l'àmbit educatiu. Jo crec que en l'àmbit educatiu, no òbviament en la provisió de l'educació pública, però sí en aspectes que tenen a veure amb la gestió de centres educatius, centres cívics, activitats, serveis culturals, etc. En l'àmbit cultural i educatiu crec que també hi ha molt camí per recórrer. Perfecte. Parlant així d'àmbits més concrets o de sectors més concrets, Barcelona, aquest any és com a capital mundial de l'alimentació sostenible. Què ens posiciona una mica com això i com el comissionat hi esteu treballant o us esteu vinculant? I també us volia fer una pregunta, no? En realitat o mite, és més car fer compra de proximitat? I com es vehicula això a través del consum i com podem fer aquesta política a través del consum? Primer, una mica d'aclariment. Jo soc comissionat d'Economia Social i Solidària de Desenvolupament Local i Política Alimentària. Això són diferents temàtiques que estan juntes de manera circumstancial, però que no tindríem necessàriament per què anar juntes, tot i que podem trobar elements comuns importants des de la perspectiva que hi ha una vocació de transformació de dimensions de la societat, etc. Però diguem-ne que a l'hora d'executar les polítiques alimentàries, i en aquest cas tot el projecte Barcelona Capital Mundial de l'Alimentació Sostenible, no fem servir ni els equips d'Economia Social i Solidària ni els pressupostos d'Economia Social i Solidària. Diguem-ne que l'únic que és compartit és la figura del comissionat, i en aquest cas una de les figures de direcció de la direcció de serveis. Però ja això seria entrar en temes molt interns de l'Ajuntament que tampoc pot ser rellevants. Per tant, l'aposta per la transformació del sistema alimentari a Barcelona i que s'emmarca molt en aquest impuls inicial, palanca inicial que ha sigut el projecte de Barcelona Capital Mundial de l'Alimentació Sostenible 2021, té elements d'intersecció amb l'economia social, però majoritàriament va molt més enllà de l'economia social i solidària i intenta interpel·lar a tots els actors de la ciutat que tenen relació amb el sistema alimentari i a la vegada tenen una vocació de transformació del sistema alimentari cap a un sistema sostenible, ja sigui inspirat en la sobirania alimentària, en l'agroecologia o en altres paradigmes o visions, però que tenen aquesta vocació de transformació. Barcelona Capital Mundial de l'Alimentació Sostenible no és entre cometes una palanca per obrir un camí. Els ajuntaments, especialment de les ciutats, no tenen competències en temes
en general relacionats amb l'alimentació i el sector primari. No tenen capacitat per regular la cadena alimentària ni els mercats alimentaris en un sentit ampli. Més enllà d'algunes competències en termes de seguretat alimentària i la gestió d'algunes infraestructures que tenen, com poden ser els mercats municipals o la influència en Mercabarna, no té competències. Ho dic per també ubicar. Per tant, és una política nova, en el sentit que els ajuntaments de la ciutat no s'havien implicat gaire en les polítiques alimentàries. És una cosa que comença també el 2015 amb el Pacte de Milà, que és un pacte de ciutats per treballar per un model alimentari més saludable, més just i més sostenible, i on Barcelona des del primer moment és una de les ciutats signatàries i ha volgut començar una certa línia. En el passat mandat es van començar a fer alguns pinitos en aquest sentit, però jo diria bastant modestos, i és en aquest mandat on hem fet una aposta més gran, un poc igual que es va fer en el passat mandat amb l'economia social, d'obrir un camí nou. Això, el projecte de Capital Mundial d'Alimentació Sostenible ha servit de palanca i bàsicament el missatge no és dir Barcelona és capital mundial perquè té un sistema alimentari sostenible. No ho té. No ho té com no ho tenen cap ciutat del món avui en dia. Però se'ls dona l'oportunitat a si mateixa de treballar en aquest sentit. I això és el que significa aquest 2021, on treballem, per un costat, per generar tota una programació d'activitats que intentin situar les reptes al voltant del sistema alimentari en el centre de la conversa social i situar aquesta temàtica en el centre de l'agenda política municipal i contribuir a que estigui més present en l'agenda política de Catalunya i inclús d'Espanya. Per tant, això ha sigut com tot un esforç de comunicació, d'activitat, de programació que és complicat de resumir, que va tenir el seu moment àlgid a l'octubre amb 15 dies on va haver un munt d'activitats, especialment al voltant de la Setmana de l'Alimentació Sostenible, on va haver més de 150 activitats i més de 100.000 persones participant, activitats molt diverses, de caire més econòmic, de caire més ambiental, de caire més social, de caire més ciutadà, de caire més educatiu. Vull dir que és bastant complicat, però jo crec que ha hagut unes setmanes on el tema ha estat molt al centre de la ciutat, en sentit físic i en sentit metafòric. Després, l'inici de tota una sèrie de projectes o polítiques que intenten aportar des de les limitacions d'un ajuntament, però intenten aportar a la transformació del sistema alimentari, que passen per mercats municipals, que passen per Mercabarna, que passen per escoles, que passen per la contractació pública, com deia, la compra pública, en aquest cas alimentària, que passen per la regulació de la publicitat dels espais publicitaris de l'Ajuntament, que passen per determinats projectes urbanístics en determinades zones on encara tenim alguna cosa d'agricultura, com pot ser Vallbona. Vull dir, seria molt llarg d'explicar. Hi ha més de 80 actuacions, però bàsicament al voltant de 10 o 15 projectes estratègics, que són projectes que no acaben el 2021, que com a molt comencen o que són construïts durant el 2021 i que comencen la seva andadura durant el 2022 i que la idea és que siguin projectes que aniran donant resultats a mig termini. I després hi ha un tercer element de caire més internacional on vam acollir el Fòrum de Ciutats del Pacte de Milà, on van participar més de 200 ciutats i on es va debatir i compartir el camí que estem fent les ciutats en aquest sentit i on es va llançar un missatge molt clar 10 dies abans de la cimera climàtica de Glasgow on es enviava el missatge d'aquestes ciutats de dir el sistema alimentari és un terç de les emissions de canvi climàtic, per tant ha d'estar al centre dels acords climàtics i les ciutats volem ser part de la solució i demanem als estats que tinguin això en compte. Això és un missatge que va transmetre i va portar la nostra alcaldessa a Glasgow amb força èxit i amb les ciutats de primer nivell com Londres, París, etc. I després un quart element, i que és un poc l'element que genera un marc de futur, conjuntament amb aquestes polítiques o projectes que comentava abans, que és l'elaboració d'una estratègia de ciutat. Ara estem justament aquest mes de novembre començant un procés d'elaboració d'una estratègia de ciutat d'alimentació sostenible, un poc imitant el procés que també vam fer en l'estratègia de ciutat d'economia social i solidària 2030 i que és el marc en el que els diferents actors de la ciutat, ajuntament, però també el propi teixit, estem treballant conjuntament per generar afrontar aquests reptes de l'economia social i solidària, fer-la créixer, etc. Doncs una mica el mateix en el sistema alimentari, intentar generar un marc compartit amb actors de la ciutat que estan treballant per la transformació del sistema alimentari, intentar que sigui ampli, és a dir, no quedar-nos només en els sectors més diguem-ne, convençuts de sobirania alimentària, que també han de ser-hi,
però també arribar al comerç de proximitat, al món escolar, a un cert teixit empresarial que està en aquest camí, a sectors universitaris, a sectors del món de la salut, etcètera, per generar com una corrent que ajudi a generar una onada de transformació del sistema alimentari. I aquest procés esperem que s'acabi en algun moment del segon semestre del 2022, mitjançant aquest procés participatiu que tindrà lloc durant aquests pròxims mesos i que generarà aquest marc que ens animi i que generi uns projectes i uns objectius comuns per continuar treballant. De la igual manera que hem fet en Economia Social, estem intentant consolidar un petit departament de política alimentària a l'Ajuntament de Barcelona amb un pressupost estable que pugui permetre que això sigui una política estable de l'Ajuntament i no una política conjuntural. Tot i que les competències, com deia, són molt escasses, però no les incumbències, que deia algú. Com dèiem, és més car comprar de proximitat, com a economista? Perdona, sí, m'he oblidat d'això. A veure, comprar de proximitat no té per què ser més car, perquè en principi quan tu compres de proximitat el primer que has de fer és comprar de temporada. I en general el producte de temporada està a millor preu que el producte que està fora de temporada. Per tant, precisament comprar de proximitat no hauria de ser més car. Una altra cosa és comprar producte ecològic. Aquí sí que clarament per quilo la mitjana és més cara, tot i que Déu-n'hi-do, perquè tu ara vas a comprar producte fresc a un supermercat qualsevol, potser excepte els de gran descompte, però al supermercat mitjà, i ara comença a haver games de verdura i fruita, que les games altes coincideixen en preu moltes vegades amb el producte ecològic, perquè comença cada vegada a haver més gent que busca games d'una mica més de qualitat en la fruita i la verdura, i això comença a estar pràcticament en qualsevol fruiteria, verdureria o supermercat. Per tant, aquí jo crec que clarament comprar producte ecològic és més car en termes generals que la mitjana, però també depèn del consum que facis. Jo a l'hora de dir, si la pregunta és més general, de dir consumir, tenir un consum en clau d'alimentació sostenible i saludable és més car que no, depèn d'on vinguis. Si tu el que fas és, per exemple, reduir producte elaborat, que moltes vegades és més car. Si tu fas reduir proteïna animal, que també moltes vegades és més cara. Si tu consumeixes producte de temporada, que normalment és més barat. Si tu consumeixes més producte fresc i cuines més a casa, vull dir, tota una sèrie d'aspectes. Si tu malbarates menys aliment, si tu reaprofites més aliment que a vegades s'està a punt de passar, vull dir, hi ha tota una sèrie d'aspectes que defineixen què és una pràctica d'alimentació sostenible des de la perspectiva del consum, que no necessàriament són més cars, al contrari, podrien ser més barats. El tema és la combinació. Clar, si tu estàs en un tipus de dieta de molt baix cost, comprant sempre, diguem-ne, el més barat, i ja fas un tipus de dieta que és molt de producte fresc, de llegum, etc., i comences a intentar consumir producte ecològic, òbviament sí que serà més car. Però crec que la diversitat de situacions en les que les persones així són, òbviament, a persones que estan en una situació de molta vulnerabilitat, que amb prou feina arriben a final de mes per cobrir les necessitats bàsiques, òbviament, per a aquest tipus de població, la proposta ha de ser una altra, no? I hem de facilitar al màxim, i aquí els programes d'ajuda alimentària, que també s'estan representant a l'Ajuntament de Barcelona, etc., han de jugar el seu paper. Però per tota una bona part de la població, que potser no va sobrada ni molt menys, però que té un cert marge de maniobra, sí que hi ha possibilitats de treballar per una dieta, el primer, més saludable, i el segon, més sostenible, i normalment van de la mà. És una de les bones notícies del canvi alimentari, que va de la mà el més saludable amb el més sostenible, sense que la teva cistella de la compra s'hagi d'incrementar de manera significativa. Inevitablement, algú també hem de valorar on repartim el pes de les nostres despeses, no? I a vegades hem de reavaluar algunes coses, no? Però això és un procés molt personal i que és molt complicat generalitzar. Però, vamos, jo crec que hi ha camí per recórrer sense incrementar significativament el preu de la teva cistella,
I a més, precisament, i aquí és la intersecció amb l'economia social i solidària, l'economia social i solidària intenta generar alternatives en aquest sentit. I ara, precisament, divendres, en el marc de la Capital Mundial d'Alimentació Sostenible, entre les centenars d'activitats que hi ha hagut aquest any, va haver una trobada estatal de supermercats cooperatius, on supermercats de Catalunya i resta de l'estat espanyol es van juntar a Barcelona per compartir els reptes, i precisament els supermercats cooperatius el que intenten és això, a fer accessible una alimentació justa, saludable i sostenible mitjançant un instrument d'economia social i solidària com és un supermercat cooperatiu, de manera que els preus no s'incrementin significativament, a costa de generar treball voluntari, de generar economies d'escala, de generar circuits curts amb pocs intermediaris, etc. Igual que aquesta opció, hi ha altres, com pot ser les cooperatives de consum que existeixen a Barcelona des de fa anys, o altres instruments que s'han anat creant que poden tenir el seu interès. Per tant, jo crec que també podem generar instruments des de l'economia social i solidària que ajudin en aquest camí, i de fet hi ha gent que ho està fent. Genial. Si et sembla que saltem de l'altre gran consum, passem del consum alimentari al consum d'habitatge, o com estan les noves polítiques, en part impulsades per l'Ajuntament, com estan impactant en el parc d'habitatge de Barcelona, i quins són els reptes que tenim, de dimensió, d'escala, de finançament també, i com veus una mica els nous models d'habitatge. Doncs jo crec que aquest és un dels grans sectors dintre de l'àmbit de l'economia social i solidària, en el sentit que és dels sectors que ha tingut un creixement més important i que a la vegada té una projecció més important de futur. I a més, i jo crec que això és molt important, és un dels sectors que a més pot fer un paper tractor del reste de l'economia social i solidària, per la dinàmica que pot generar primer de provisió, de business to business dintre de l'economia social i solidària, de cooperatives relacionades amb el món de l'enginyeria, de l'arquitectura, de l'energia, de la construcció, de la planificació, del finançament, de les assegurances, molt important. Després, també crec que és un sector que va generant comunitats d'economia social i solidària que també poden fer després d'unitats de compra, de consum alimentari, energètic, de mobilitat, etc. Per tant, jo crec que és un sector absolutament estratègic per al creixement de l'economia social i solidària, i en el que jo crec que també l'Ajuntament de Barcelona ha fet una aposta molt forta, també bastant pionera, que els efectes jo crec que són bastant evidents. L'aposta per el cooperativisme d'habitatge en cessió d'ús com una nova generació de cooperativisme d'habitatge encara molt més imbricat en els valors de l'economia social i solidària, intentant aprendre també, per un costat, de les fortaleses i febleses del cooperativisme d'habitatge en propietat, diguem-ne, tradicional que hi havia a Catalunya i a Espanya, i també aprenent del cooperativisme d'habitatge en cessió d'ús que existeix al nord i centre d'Europa, i algun altre país americà, de Latinoamèrica o Nord-Amèrica. Jo crec que aquí l'aposta, primer per els concursos amb cessió de solars públics i després amb el conveni que hem signat en aquest mandat de cessió de solars públics mitjançant la Federació de Cooperatives d'Habitatge, que està també en un moment molt interessant de creixement i amb la que l'Ajuntament té acords de recolzament per enfortir una federació que és molt important, jo crec, i que estava, diguem-ne, una mica afeblida els darrers anys. Tant la sectorial d'habitatge de la XES com la coordinadora de fundacions, de les fundacions que també treballen en l'habitatge social, aquest conveni de cessió d'aquest mandat que incorpora un munt de cessions noves de solars públics, aquí estem parlant de que probablement en els pròxims 4 o 5 anys tindrem al voltant de 2.000 persones a Barcelona visquent en cooperatives d'habitatge en cessió d'ús. Això és una xifra important i tot el que significa de mobilització del sector de l'economia social i solidària, la construcció d'aquests edificis o la rehabilitació d'aquests edificis, la generació de nous projectes al voltant d'aquests edificis. L'altre dia parlàvem la cooperativa de sostres cívics Cireres, que està a Roquetes, en un solar municipal, als seus baixos tindrà probablement una botiga cooperativa d'alimentació com el Nomat Social de Sants,
com està ja en els baixos de la Borda, el projecte pioner a Barcelona, no? de la zona de Can Batlló. Per tant, jo poso simplement a tall d'exemple de com pot generar aquestes també impactes positius indirectes. No? Per tant, jo crec que aquí l'aposta és molt forta. El gran repte ara mateix jo crec que és el finançament. Està costant molt trobar finançament per als solars públics, per als projectes en solar públic, però especialment per als projectes en solar privats, i jo també aquí crec que és important que el cooperativisme d'habitatge sense d'ús no només es desenvolupi en solars municipals de cessió municipal, sinó també en solars privats. Existeixen alguns projectes a Barcelona, molt poquets, i alguns també fora de Barcelona. Les dificultats són molt grans i estan trobant moltes dificultats per trobar finançament. Aquí a l'Ajuntament de Barcelona, conjuntament amb la Federació de Cooperatives d'Habitatge, hem fet una ronda de contactes amb totes les entitats de finances ètiques, amb totes les entitats de finances de banca cooperativa i inclús amb banca convencional per intentar apropar el model, però encara no hem vist resultats palpables. Sembla que Caixa Enginyers com a banca cooperativa i inclús el Banc Santander podrien començar a estar interessats en finançar algun projecte, però fins ara ha sigut tot molt o banca pública, ICF, o banca finances ètiques, COP57, FIARE, i encara Triodos no ha acabat d'entrar en això. Estem des de l'administració pública intentant acompanyar al màxim el sector per intentar facilitar això. L'altre gran repte són el tema de les garanties. És realment complicat demanar garanties personals a persones que després en realitat no seran propietàries de les habitatges perquè és una propietat col·lectiva. I això, en el cas de les solars municipals de l'Ajuntament de Barcelona, s'ha aconseguit revertir perquè l'Ajuntament fa d'avalista, però fora de l'Ajuntament de Barcelona o fora de les solars municipals això no passa i tenim aquí un repte important. Hem intentat tenir converses amb Avalis, que és l'entitat de garanties recíproques pública catalana, però no ho pot fer perquè l'entitat estatal que fa de reavalista no deixa fer d'avals de projectes immobiliaris. Vam tenir inclús, gràcies al Ministeri d'Economia, una interlocució amb CERSA, que és l'entitat estatal pública, però no hem tingut èxit per ara en fer un canvi de política en aquest sentit. Estem treballant entre l'Ajuntament de Barcelona i Confederació de Cooperatives, Federació de Cooperatives de Treball, Federació de Cooperatives d'Habitatge i Seira, la Fundació Seira, amb els fons històrics del cooperativisme, per a la possibilitat de generar un fons d'inversió que pugui funcionar com a fons de garanties i que pugui anar més enllà de Barcelona, també intentant implicar a la Generalitat en aquest procés, i també estem obrint camí dintre de la xarxa de municipis a molts municipis que estan ja recolzant com a mínim, si no sé dins solars, però almenys recolzant altres municipis de Catalunya projectes de cooperativisme de cessió d'ús. Per tant, per a mi el gran repte és finançament i garanties, i el segon gran repte jo crec que és ser capaços de construir un model que sigui prou atractiu per no militants de l'economia social i solidària. És a dir, que els avantatges d'apropar-te a un projecte d'aquest tipus, per un costat siguin en termes de model de vida, amb una dimensió comunitària més potent, espais compartits, generar dinàmiques de recolzament mutu, etc., i de consum responsable, però també que tingui avantatges econòmiques. És a dir, que perdis el millor per un costat, perquè no tens algunes de les avantatges, entre cometes, de tenir un habitatge en propietat individual, però tens altres avantatges que comparats amb el lloguer o comparat amb l'habitatge en propietat, i això encara hi ha camí per recórrer. Els processos són molt llargs, l'accés al finançament és complicat, l'abaratament de costos si no hi ha solar municipal cedit gratuïtament encara és petit. Vull dir que hi ha un camí a recórrer i necessitem aquí que entre l'administració pública i l'àmbit del sector siguin capaços de construir-ho. Jo sí que vull posar en valor l'esforç que estan fent alguns dels sectors d'aquest àmbit del cooperativisme d'habitatge sense d'ús, per exemple, revitalitzar la Federació de Cooperatives d'Habitatge, que és un instrument valiosíssim que ens permet també a l'administració pública generar una interlocució molt més institucional i molt més de sector. Per tant, jo crec que està en un moment dolç. Vull reconèixer el paper de l'Ajuntament de Barcelona en les seves polítiques en aquest sentit, que obrin camí, i a la vegada també el paper del sector d'arriscar, d'escalar, d'anar més enllà, i de totes les pioners i pioneres, socis i sòcies de les cooperatives que estan començant,
que són els que estan obrint camí, a vegades a costa d'un desgast personal important, i això també s'ha de posar en valor perquè obrir un camí costa. Sí, jo he estat en algun d'aquests concursos i sé que realment és un esforç bastant gran, no, tirar camí amb l'habitatge en cessió d'ús i que també, com a usuari, també et genera com aquests dubtes que si estàs molt convençut o si ja tens com aquest perfil més activista endavant, però si no, cal fer aquesta pedagogia i que realment aquests beneficis siguin tangibles. Jo crec que en els projectes de solars municipals a Barcelona, honestament, sí que s'ha aconseguit finalment traspassar la frontera de l'activista de l'economia social. És a dir, hi ha molta gent que està ficada en alguns projectes on una de les principals motivacions és econòmica, és de poder accedir a un habitatge amb una estabilitat i una seguretat i amb una qualitat que no podrien accedir de cap altra manera. I, per tant, jo crec que en aquest camp hi ha camí per recórrer, però jo crec que s'ha aconseguit, especialment en projectes com pot ser el de Roquetes de Cirerers o el de la Marina de Prat Vermell, de Llar Jove, i altres que aniran venint en futur. El conveni també incorpora per cooperativisme de lloguer, que és un àmbit també interessant que hem de veure com evoluciona. El repte aquí estarà sobretot en els projectes en sòl privat. Aquí sí que jo crec que l'administració pública, i això són converses que teníem amb la Generalitat, hem de ser capaços de generar instruments perquè això pugui ser possible. Donat que estem generant un valor, un interès general d'habitatge que després no entrarà al mercat convencional i entrarà en dinàmiques especulatives, i a banda que estem generant un teixit comunitari que repercute positivament a molts nivells a la societat, no? Des de minimitzar en un futur la soledat en l'envelliment, passant per el recolzament mutu en circumstàncies de dificultat econòmica, etcètera. Per tant, jo crec que des d'una perspectiva d'administració pública té tot el sentit recolzar això de manera, diguem-ne, discriminació positiva en relació al sector immobiliari convencional. Òbviament, tot el que es pugui en síntesi amb el que és l'habitatge social, la protecció oficial, etcètera, que, per exemple, en el cas de Barcelona, els solars municipals sempre ha de ser habitatge cooperatiu, però que compleixi condicions d'HPO. Per anar acabant, després de crisi del Covid, pandèmia, una mica hem parlat de molts moments dolços, però per acabar una miqueta amb xifres o amb algunes dades que ens convidin a l'optimisme i així tancar només amb aquest optimisme que jo crec que en general tota la conversa ha sigut bastant en positiu, bastant en optimisme de cara als reptes de futur, però per acabar tancant en aquesta línia. A veure, encara és difícil acabar d'avaluar l'impacte del Covid en general en molts àmbits de l'economia, inclús de la societat, i per tant també de la pròpia economia social i solidària. Jo tinc la impressió, i tampoc honestament tinc dades encara molt sòlides per sustentar-ho, de que l'impacte final sobre l'economia social solidària no ha sigut tan gran com ho podia haver sigut, i en part té a veure també amb que estava en un moment que tenia molta empenta, i jo crec que això ha sigut important. També crec que algunes accions que s'han fet tant des de la teixit organitzat com des de la pròpia administració pública han pogut ajudar en aquest sentit. Mismament l'Ajuntament de Barcelona el 2020 i el 2021 ha tingut com un pressupost extraordinari per a recolzar l'economia social solidària, que suposo que ha portat el seu gra de sorra en aquest procés. Però sí que crec que els reptes que dèiem al principi, que poden estar potser agravats per la pandèmia, però que ja hi eren abans, com és l'escala, i aquí posar en valor també l'assistència d'actors grans, com pot ser la cooperativa Suara, com pot ser Abacus, com pot ser Som Energia, com pot ser la cooperativa TEB, actors grans de l'economia social i solidària, o inclús del sector cooperatiu, com pot ser inclús Caixa d'Enginyers, que necessiten que aquests actors puguin existir, puguin fer aquest paper. Ara la darrera fusió entre el grup Som i Abacus, creant Som Abacus,
Doncs jo crec que és una bona notícia. Crec que està bé tenir actors amb aquesta projecció, amb aquesta capacitat a l'economia social i solidària que puguin jugar a la primera lliga, diguem-ne, del país en determinats àmbits, com pot ser el de l'educació, la cultura, etc. No? Per tant, jo crec que l'escala és important, tant des de la perspectiva dels actors grans que deia com des dels actors de petit i mitjans, però agrupats en plataformes de segon nivell. I aquí jo crec que els ecosistemes cooperatius, agafin la forma que agafin, són una clau de futur. I nosaltres intentarem recolzar-los al màxim des de l'Ajuntament de Barcelona. Crec que un altre gran repte és el de la disrupció o la revolució, com la vulguis dir, digital, que ja no és una cosa de futur, és absolutament de present, i on jo crec que l'economia social i solidària està una mica enrere, o sigui, no ha acabat òbviament hi ha excepcions importantíssimes, però parlant així en termes generals, crec que aquí hem de fer un esforç important, com altres sectors de l'economia. Nosaltres hem fet alguna acció en aquest sentit, com el programa Match Impulsa amb la Universitat Oberta de Catalunya, i que precisament ara estem, per cert, en la fase del match funding, del procés de finançament per crowdfunding a micromecenatge col·lectiu. Per tant, animo a la gent a visitar la web de Goteo per recolzar els projectes de Match Impulsa, que són d'economia social i solidària. Però crec que encara ens queda molt camí, és algo que també anem parlant amb l'àmbit en el marc de l'estratègia de ciutat, on per cert també poso un valor la dinàmica de coordinació que estem tenint, jo crec que és molt interessant. Jo crec que és un procés que ha portat una alineació de l'administració pública, l'Ajuntament i el teixit molt potent, i estem en un moment d'interrogació, jo crec que molt dolç i de molta coordinació, de molta projecció de futurs. El projecte de Bloc 4, on estarà Coopolis, Ateneu Cooperativa de Barcelona, però també altres projectes, i on està molt involucrada la Federació de Cooperatives de Treball, la Confederació de Cooperatives, el propi Estratègia de Ciutat, i que començarà la seva andadura el 2023, crec que serà també un abans i un després a la ciutat. Probablement la major incubadora de cooperatives d'Europa, amb diferència. Vull dir, crec que l'estratègia està generant un camí de futur important. La digitalització hem de veure com li entrem. Estem fent algunes coses, però crec que encara ens queda molt per fer. La contractació pública, que comentaven abans, també aquí queda camí per fer. I jo espero que aquesta dinàmica, aquesta inèrcia que tenim, crec que encara té molta força, i que els instruments dels que ens hem dotat, amb l'estratègia de ciutat, amb els espais de treball, com l'àmbit participat, els grups del grup motor, els grups de treball que s'estan creant, les possibilitats de crear fons d'inversió tant per habitatge com per a cooperativisme de treball que estem creant conjuntament entre Segre i Ajuntament, la complicitat entre Generalitat i Ajuntament en buscar polítiques conjuntes en diferents àmbits. O sigui, no sé, jo crec que hi ha molts raons per l'optimisme, i a la vegada tenir ganes de sortir de les nostres zones de confort, intentar arribar a activitats econòmiques, treballar més amb actors de l'economia convencional, on també podria haver aliances interessants, com el comerç de proximitat, com les pimes, on hi ha molts reptes compartits i molts, entre cometes, rivals o enemics compartits. I crec que això implica també aquesta vocació una mica més de majories que l'economia social i solidària a vegades té i a vegades no acaba de tenir. I, per exemple, crec que la Fira d'Economia Social i Solidària de Catalunya, que ha sigut absolutament clau en estar on estem ara mateix, però també podria pensar en anar més enllà del format actual, i el mateix podríem dir d'altres instruments que s'han generat des de l'economia social i solidària. I en això és on l'Ajuntament, òbviament, no pot liderar, algunes coses les pot liderar, altres no, però sí pot recolzar, i en això estamos, i esperamos que l'espai de treball de l'estratègia de ciutat sigui l'espai on poder coordinar-nos, consensuar i reflexionar conjuntament sobre els reptes que en tenim. Superinteressant, Álvaro. Crec que podríem tenir conversa amb diferents temes per molta més estona. Quasi bé podríem com citar per una pròxima entrevista, perquè hem deixat temes d'internacionalització, hem deixat temes com moneda local, per exemple, que també crec que hi ha algunes d'aquestes iniciatives que potser serien interessants de tocar.
però crec que és interessant també ser concisos, fer una hora d'entrevista i així també les persones que s'ho miren doncs, poden disfrutar-ho durant aquest temps. Agrair-te el teu temps, agrair-te les teves explicacions, que crec que han sigut super il·lustratives. Nosaltres des de Facto intentem treballar en aquestes línies, intentem fer que aquestes iniciatives d'economia social cada cop siguin més viables i una realitat amb més escala i més impacte econòmic. I, si us sembla, deixarem aquí l'entrevista. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'interès i espero no haver sigut massa rotllero. Ha intentat molt anar a lo concret, a lo pràctic, perquè crec que és allà on en un canal com el vostre té sentit entrar. I res, també m'alegro molt que Facto estigui fent accions d'aquest tipus, que una cooperativa estigui més enllà de la seva pròpia reproducció, diguem-ne, intentar generar relat, intentar generar repercussió, intentar visibilitzar i intentar generar impacte, no? Al fin i al cabo.